No és correcte regular els itineraris personals. Una qüestió tècnica és que no són mitjans de transport. Vostès ho han ficat ahir tot barrejat. No són mitjans de transport, sinó són del medi urbà. I ja està regulat en la normativa que desenvolupa la llei 1/98 en matèria d'accessibilitat al medi urbà. Ahir s'estableixen les característiques tècniques i les mesures concretes que ha de reunir. I això està també en el decret 39/2004 de 5 de març del Consell o l'ordre de 9 de juny de 2004 de la Conselleria de Territori i Habitatge. Està en tot allí. Només una cosa vostès han aportat ahir. El que fa referència a les estacions, a les terminals, als baixadors o parades. L'única novetat. Si això és punt per a fer una llei completa, això és objecte de reglaments a través d'ordres, que seria el que corresponia. Bueno, esta llei, com ja no es tracta d'una norma que va estar desenvolupant la llei d'accessibilitat 1/98 en matèria de transport, no ho fa. Això fa 11 anys d'aquesta llei, 11 anys de l'entrada en vigor de la llei 1/98 i encara no s'ha fet. No ho està desenvolupant. Fa una altra llei que renova els terminis, que retarda més els terminis i que farà que estigui més temps la llei, especialment discapacitat, la llei de mobilitat reduïda, sense tindre les condicions necessàries per a utilitzar els mitjans de transport. El projecte de llei, a més de regular l'accessibilitat a mitjans de transport, inclou la regulació del desplaçament dels vianants, adoptant-se mesures referents a adaptar els itineraris per qual han de transitar els vianants a fi d'aconseguir que aquests siguin plenament accessibles. Es presentat per la Conselleria com un avanç del projecte de llei respecte a altres legislacions preexistents. No obstant això, aquests itineraris de vianants i els requisits i mesures concretes que han de complir-se ja estan perfectament regulats per l'ordre de 9 de juny del 2004 de la Conselleria de Territori i Vivenda, per la qual es desenrotlla el decret 39/2004 en matèria d'accessibilitat al medi urbà. És més, senyories, el nou projecte de llei que pretén acaparar aquesta matèria atribuïda a la llei 1/98 a l'accessibilitat al medi urbà i no a l'accessibilitat dels transports deixa per al seu desenrotllament posterior la concreció de tots aquells requisits. Tots aquells requisits, senyories. Diria més, l'únic que fa aquest projecte de llei és desmuntar tot allò que ja està regulat d'una manera meticulosa. En quant a accessibilitat al medi urbà, per exemple, els itineraris personals, està en l'article 3 de l'ordre de 9 de juny de 2004 de la Conselleria de Territori i Habitatge. Resulta, quan més paradògic, en compliment de la Liondau es troba en vigor el Reial Decret 1544/2007 de 23 de novembre perquè regula les condicions bàsiques d'accessibilitat i no discriminació per a l'accés i utilització dels mitjans de transport per a persones amb discapacitat. I ara es presenta un projecte de llei que no representa cap millora real. Lo reitere, és molt important i per això ho dic moltes vegades. L'únic que fa és allargar els períodes per a la reglamentació de les disposicions tècniques i, per tant, neutralitzar els avanços que la normativa ja existent, tant a nivell d'Estat com a nivell de comunitat autònoma, representa. Mire, he dit que dia paraules eren expressions, però que anava a demostrar-les una a una. L'article 22 dona un termini de 8 anys, estem parlant de la Liondau, a partir de l'entrada en vigor. 8 anys per a l'adaptació. Per adaptar totes les infraestructures en material mòbil de transport, contradint el que ja diu el decret 1544/2007 de 23 de novembre de la Liondau, diu, molts dels terminis establerts han vençut ja. Mire, o estan a punt de fer-ho, exactament. Es diu el 5 de desembre del 2009. Mentre que ara vostès se refereixen a 8 anys a partir de l'aprovació de l'actual. Doncs mire, ja s'establien 8 anys des de l'aprovació del Real Decret 1644/2007 que se va fer el 5 de desembre, això seria el 5 de desembre del 2015. 5 de desembre del 2015 hauria d'estar completada íntegrament l'accessibilitat a tots els mitjans de transport.